presentem una moció molt concreta que té a veure amb el tren d'alta velocitat i amb els compromisos d'Adif amb l'Ajuntament de Girona. En concret, hi ha un compromís que l'Ajuntament de Girona va valorar econòmicament, que era la reposició de l'arbrat que havia significat doncs, totes les obres del tren d'alta velocitat. Algunes doloroses, a mi em va arribar, jo, quan estava d'alcalde accidental, fa 3 anys, si no m'equivoco, el tenir que tallar un arbre doncs, de, molt a prop de la cruïlla de la plaça Europa, i un arbre molt estimat pels veïns, i que després de paralitzar jo la tala, doncs els estudis tècnics ens van dir que allà hi havia que passar doncs el túnel i que era impossible desplaçar-lo perquè era molt gros, malgrat que doncs, amb els veïns en vam estar parlant, ens vam veure l'obligació de que era impossible. Però diríem que la justificació era que Adif pagaria tot això i permetria no solament amb aquest pagament reposar els arbres que s'havien tret, sinó fins i tot ampliar en altres llocs de la ciutat. No? Clar, suposo que Adif, com tothom ara, vol fer retallades. No? I ara doncs, empreses públiques volen retallar. El que no poden és retallar compromisos. Sobretot quan són compromisos que van lligats a la llei. És a dir, la DIA, la DIA que és doncs, l'instrument mediambiental que les grans obres públiques estan obligats a fer, marca un seguit de requisits. Els serveis tècnics municipals de Medi Ambient, seguint la DIA, van marcar quants arbres i quants diners valien el preu que els serveis tècnics municipals tenien. No? La sorpresa és que Adif diu que no vol fer-ho. I la sorpresa és que el govern actual, que era extremadament beligerant a l'oposició sobre com fèiem les coses amb Adif i amb el Ministeri, i que des de l'oposició ens donava lliçons de fermesa i que havíem de fer més, i nosaltres dèiem, jo els hi deia també, Adif és un mal adversari. Les empreses aquestes, quan veuen Girona, veuen un punt al mapa. No és fàcil negociar amb ells. Però, a veure, ho havíem fet amb tot l'esforç. Ens diuen, bueno, poder ens ho replantejarem i poder posarem arbres més grossos. I, bueno, nosaltres diem, escolti, el que no pot fer l'Ajuntament ara és tirar-se enrere d'una cosa que la llei el protegeix. És a dir, si Adif diu que no, hi ha un procediment que és la denúncia al Ministeri de Medi Ambient d'Adif. Denunciar al Ministeri de Medi Ambient d'Adif. I si cal, no el contenciós. Perquè què passa? Que Adif tenia uns arbres compromesos i no els ha posat. És a dir, les últimes urbanitzacions que hem estat fent aquest estiu, falten els arbres. Perquè Adif, amb la seva propotència habitual, doncs, si tu ets dèbil, ell és prepotent i mig. No sol prepotent, prepotent i mig. Per tant, nosaltres intentarem, jo espero que l'Ajuntament ple doni suport a aquesta moció i el responsable de Medi Ambient, que si no m'equivoco, el responsable del tren d'alta velocitat, si no m'equivoco és el primer tinent d'alcalde, doncs ha de fer doncs, les accions oportunes. Ha de fer les accions oportunes.